El Quimera Equip de Rugby és un club federat de rugby de la ciutat de Barcelona, bueno, en concret dels barris de la Teixonera i de la Vall d'Hebron i del districte d'Horta-Guinardó. Prové de ser l'antiga secció de rugby de l'Institut Químic de Sarrià. El rugby és un joc agressiu, els contactes són durs, són forts, però no tornen a violència i la violència està completament, al contrari, està molt penada dins del nostre esport. I a la mateixa vegada té un component social molt important. Com sabeu, en el rugby es juguen dues parts, però a més es juga una tercera part, que nosaltres diem el tercer temps, i en aquest tercer temps l'equip de casa està obligat, no és una norma escrita, però està obligat a convidar a l'equip rival a un aperitiu, i això és una cosa que té un component d'amistat que és, jo crec, molt diferenciador. El club deu tenir al voltant d'uns 300 jugadors. Tenim les categories sub-8, sub-10, sub-12, sub-14, que això en el rugby s'estructura dins de l'escola de rugby, infantils, cadets, juvenils, i dins de la categoria sènior tenim dos equips, el sènior A i el sènior B. Ara entreu, entrem i no empenyem, vale? Aguantem aquí. La veritat és que estem contents, les coses funcionen, el primer equip rutlla, la resta de categories també rutllen en els seus objectius doncs, esportius i també educacionals, sobretot en el cas dels nanos, i la idea és anar creixent mica en mica. Al ser un club 100% amateur, el nostre creixement ve donat per la nostra pròpia capacitat, és a dir, som tot lo bons que siguem nosaltres mateixos. No tenim ni pressa ni tampoc ens posem nerviosos si perdem un partit de més.